L'acudit del dia. Assegureu-vos, sobretot, molt bé de comprovar les adreces de correu electrònic. Comproveu molt bé abans d'enviar cap missatge. Un home va enviar un missatge a la seva dona i li va posar l'adreça equivocada. El missatge va arribar a una vídua que tornava del funeral del seu marit i en llegir-lo va caure desmaiada. El seu fill corre a ajudar-la i llegeix el següent missatge. Hola, amor meu, només per fer-te saber que he arribat bé. He conegut a tots els nous amics i ja tinc preparada la teva arribada per demà. Serà millor posar-te roba lleugera, que aquí fa una calor infernal. Ens veiem demà, petons.